Ara. Moltes gràcies, Adrià Codina, del Jovent Republicà. Moció per al reconeixement municipal de la figura de Neus Català i Conxita Granger. Des del Jovent Republicà presentem aquesta moció amb la intenció que dues dones que van ser molt rellevants en la lluita contra el feixisme, com va ser el cas de Neus Català i Conxita Granger, puguin tenir un carrer en el seu nom i així doncs contribuir a crear espais de memòria en aquesta ciutat. Fa uns anys, l'alcalde de Lleida, Àngel Ros, va dir «Ara no toca». Nosaltres els diem «Ara sí que toca», referint-se a la sol·licitud de canviar els nomenclàtors dels carrers dels noms feixistes per d'altres. L'any passat, l'alcalde Fèlix La Rosa, aquí present, feia un acte covard en retirant només 4 dels 9 carrers franquistes que encara hi ha a la nostra ciutat de Lleida, apel·lant que els altres 5 havien estat posats en democràcia i, per tant, igual no eren tan franquistes com els altres. Aquest pas va ser insuficient i mostrava una clara falta de compromís per part del PSC amb la memòria històrica. Als del PSC els volem recordar que de franquistes no n'hi ha de primera o de segona. Ets franquista o no ho ets. Per aquest motiu, fem una demanda al govern actual de la Paeria a fer un pas endavant i ferm en la dignificació de personatges rellevants que van lluitar contra aquest feixisme, davant la necessitat de crear espais de memòria com a eina indispensable per entendre i compartir els valors de la tolerància, el respecte per a tota la societat, però sobretot de conscienciar a les generacions més joves. Davant de l'augment del feixisme a les institucions i als carrers de tota Europa, l'Ajuntament de Lleida no es pot quedar callada. Volem agrair la feina de la plataforma Lleida Lliure de Franquisme, de la qual nosaltres en formem part, i de totes les entitats que han estat lluitant en aquest afer per la feina realitzada els darrers anys per aconseguir la retirada de les plaques amb nomenclàtors feixistes i la seva voluntat per a la defensa de la llei de la memòria històrica. Les dues persones que proposem per substituir 2 dels carrers franquistes que encara queden a la nostra ciutat són 2 dones que van ser perseguides pel nazisme i deportades al camp de concentració de Ravensbrück, situat al nord de Berlín i que estava exclusivament destinat a dones. Després del seu alliberament, les dues van dedicar-se activament a defensar la democràcia i recuperar la memòria històrica de moltes de les altres 92.000 dones que van morir a Ravensbrück i que no van poder fer-ho. Neus Català va arribar a Ravensbrück el 1944 i posteriorment va ser deportada a Florensburg. Va ser presidenta de l'Amical de Ravensbrück des de la seva fundació. L'any 2005 la Generalitat la va distingir amb la Creu de Sant Jordi i el 2014 va rebre la medalla d'or al mèrit cívic de l'Ajuntament de Barcelona, així com la medalla d'or de la Generalitat de Catalunya l'any 2015, any en què es va celebrar l'any Neus Català. Català va morir el passat 14 d'abril al seu poble natal, els Guiamets, al Priorat. Català va ser obligada a treballar en la indústria armamentística. Ella va formar part de l'anomenat Comando de les Gandules, un grup de dones que feien boicot a l'elaboració d'armament i així doncs va aconseguir utilitzar 10 milions de bales. Va ser una dona referent en la lluita contra l'antimilitarisme i una de les defensores de la pau. Conxita Granger també va ser l'última supervivent catalana dels camps de concentració nazis i va morir el passat 27 d'agost a Tolosa de Llenguadoc, la ciutat francesa on va viure i on va retornar després del seu alliberament de Ravensbrück. Al llarg de la seva vida va rebre diverses condecoracions, com ara la Legió d'Honor de la República Francesa, la Medalla al Mèrit Nacional, la Medalla de la Resistència, entre altres condecoracions. Amb aquesta moció volem retre homenatge a totes aquelles dones lluitadores per a la República que van poder sobreviure a aquell horror humà i retre també homenatge a totes aquelles que malauradament no ho van poder fer. Elles dos han estat un referent per totes aquelles dones que no han pogut ser perquè van perdre la vida davant dels feixistes. L'exercici de memòria històrica és un fet fonamental per a la societat catalana represaliada durant tants anys, per a la societat lleidatana que va patir la persecució de molts dels seus habitants en època franquista i per les dones, el col·lectiu històricament més invisibilitzat. Cal que seguim destapant la cortina de l'oblit i rememorem la nostra història col·lectiva tal com Neus Català i Conxita Granger ho van estar fent durant les seves vides. D'acord amb la necessitat de recuperar la memòria històrica i en reconeixement de la gran tasca realitzada per Català i Granger, explicada anteriorment, proposem al ple municipal de l'Ajuntament de Lleida, amb el suport d'Esquerra Avancem, Comú de Lleida i Junts per Catalunya de Lleida, l'adopció següent. Acords. Primer, l'adjudicació de Neus Català i Pallejà i Conxita Granger i Beletà
a dos dels carrers que actualment porten nomenclàtors franquistes per tal de mostrar el compromís de l'Ajuntament amb la memòria històrica i amb el concepte que significa la figura d'aquestes dues figures. Segon, promoure unes jornades de record a aquestes dues figures i de totes les dones que van lluitar juntament amb elles contra el règim feixista. Tercer, comunicar a la família Neus Català i Conxita Granger l'aprovació de la moció si s'escau. Lleida, 29 de novembre de 2019.